Hola. Hola, Marina, com estàs? I els pares bé? Com va tot? Sí, bueno, jo tirant, com sempre. Sí. I què et volia dir? Aviam, tu saps com puc fer-me una foto amb el mòbil? Sí, això mateix, un selfies. Un selfies. Tothom en parla, però jo no sé com es fa això. Que té dues càmeres? I on són? Sí, sí, són per la fotografia del Tinder. Sí, aviam si em pots aclarir una cosa. Cal realment que jo faci la foto de perfil? No, no està parlant amb la seva neta. Està parlant amb la Marina, del servei d'atenció de Som Connexió. A Som Connexió t'escoltem. Som una cooperativa sense ànim de lucre. Cuidem les persones i el planeta. No intentis fer això amb una altra operadora. Som Connexió. Telefonia conscient.